El pitbull Jack es va quedar paralític per la pallissa que li va estar el seu amo. Ara, després d'una operació, recupera de la seva lesió amb un veterinari especialitzat en rehabilitació d'animals. Trobem que les cames estan començant a manejar-se en l'aigua. Una cosa és que en l'aigua manegen les cames i altra cosa és que le manegen en terra. A la clínica de Puçol, el gos rep teràpia física, que consisteix en una sèrie de tècniques com ara la electroestimulació, el làser o la hidroteràpia. El gos, de no poder caminar en terra, el que fa és ficar-se en la cinta i donar-se compte de que és capaç de caminar. I com se dona compte de que és capaç de caminar en l'aigua, després diu, bueno, per què no vaig a poder-ho fer en terra? Este tipus de teràpies, habituals en les persones, també s'apliquen en animals, com ara els que eixen d'una cirurgia, aquells que no es poden operar o els que estan molt majors. És una part de la medicina veterinària que mal dita és alternativa, i no és alternativa, és complementària. El que jo estic buscant des de fa molts anys és que, per una banda, els meus companys veterinaris remitisquen els casos que necessiten rehabilitació i, per altra banda, la gent conega que quan algunes patologies no tenen un tractament, es comença la nostra especialitat, es comença la rehabilitació. Ja que és una víctima més de les baralles il·legals de gossos, del maltractament animal i l'abandó. Ara el gos espera trobar una família idònia per a ell i ja són moltes persones les que s'estan interessant per la seva història.